Aficionat, tot va portar per etapes, no? Jo treballava aquí a les Galeries Maldà netejant els vidres, com a mozo, res. Llavors, cada divendres sortia i venia a veure pel·lis. Els meus amics anaven a veure, potser, jo què sé, los Bud Spencer, Terence Hill, jo m'anava a veure Visconti, o m'anava a veure Bergman. Clar, no entenien, deu estar loco, vale, estoy loco, però jo m'anava a venir aquí cada divendres. Clar, a mi quan un dia em diuen, escolta, vols deixar els vidres i vindre aquí al cinema? Vaig pensar, el primer que em va venir al cap vaig dir, cada dia podré veure totes les pel·lis gratis, el primer que vaig pensar. I a partir d'aquí, doncs, bueno, vaig entrar, després vaig treure el carnet d'operador, després em van dir si volia programar, i, bueno, i a partir d'aquí doncs, anar creixent, fins que al final el cine ha sigut nostre, no? Una mica el criteri és mirar totes les pel·lícules que hi ha a la cartelera i sobre aquelles pel·lícules que ja jo el divendres o ja sé que es van estrenar i es vaig fer una marca, les vaig a veure i a partir d'allí jo vaig agafant la programació, bàsicament cinema europeu, cinema independent americà, cinema d'aquí, encara que d'aquí hi ha poquet, cinema d'unes latituds que s'estrena. Clar, jo no puc agafar tot el que veig perquè bueno, a vegades coses de festivals, però no perquè no té que primer comprar la distribuïdora i quan ho compra la distribuïdora doncs tu ho pots reestrenar. Home, associo a diversos factors, no? Un que havíem quedat una mica amagats, una mica amb tots els nous cines que han sortit, Sunset, Boliche, Texas, el Fenòmena, llavors nosaltres havíem quedat una mica amagats, encara que cada un té la seva línia de programació. Després també que no ha sigut un estiu molt bon pel·lícules, llavors nosaltres vivim del que va l'estiu, que nosaltres anem vivint per les temporades. L'estiu ha sigut molt dolent per la UBO i llavors, clar, nosaltres aquest setembre, octubre, novembre ha sigut terrible. Jo canvio una setmana una pel·lícula o 2 setmanes, però cada setmana canviava 4 pel·lícules. És una bogeria, perquè no funcionava res. Implica que és un baluart pel barri. La cultura és molt important, tant que un cinema, un teatre, una llibreria, sap molt de greu. Llavors, nosaltres estem implicats al 100% al Maldà. Sabem que d'aquí vivim molt modestament, però el que és pel barri és un baluart pel barri. És molt car, perquè clar, el 21% de l'IVA, això és brutal. La llum, paguem la llum més cara d'Europa per empreses, és una bogeria, jo pago 2.500 euros al mes de llum. Sort que amb la propietat del local, encantadors, ens han deixat tot tipus de facilitats, però et dic que l'IVA, la llum, tots els gastos que hi ha rituals, és complicat tirar-ho endavant. Si fas una mitjana de gent, vale, però si vas molt justet, sues. Nosaltres creiem que entre els nous clients, la seva veïnal del barri, la gent s'ha pres consciència. Molta gent del barri diu, ui, és veritat, jo no venia, però com sempre estàveu allí, doncs estàveu allí. I llavors la gent s'ho ha pres i ha vingut, i la gent està venint i s'està fent el del patronatge del Maldà, ha comprat packs de Nadal, i que veus, que soc del barri, que vinc. I tal, o sigui que la gent, però nosaltres ja li diem, home, si teniu preu molt, 4 euros, 5 euros, 6 euros, vull dir, no són uns preus, al cap de setmana sí que són 9 euros, però així tot pots veure 6 o 7 pel·lícules, pots entrar, pots sortir, i bueno, llavors la gent del barri s'ho ha pres com una mica, ui, el Maldà no pot desaparèixer, que estem al barri, som del Gòtic. Ens hem sentit sols i per aquí no ha vingut ningú, i ens hem sentit bastant sols. Vull dir, ha sigut sort de la gent i els mitjans, qui ha fet Ramon Bori i aquesta campanya de SOS que hem fet ha tingut molta força, però de veritat que encara estem esperant que vingui algú, sí, és veritat. No sé, algú de l'Ajuntament, algú de la Generalitat, jo veig que per altres coses corren molt i pel Maldà, que estem aquí, poca cosa, no? Ara l'associació de veïns del barri estem mirant conversacions, sabem que d'això, bueno, començarem ara a parlar, aviam què coses fem juntes, que a través del seu mailing que enviïn el mail a tothom de la programació i tal, però bueno, també estem començant. Que això ja ens va passar una mica el 2003 quan vam tancar. El 2003 que ens van tancar el cinema, allò aquí no és que ningú, va ser terrible, vull dir, i en més de donar-nos ajudes per poder obrir el cinema van ser tot pals a les rodes, no? Però bueno, aquesta vegada estem oberts i hem pogut fer la campanya com volíem, no? Jo crec que el ritual d'anar al cinema no es pot perdre. D'acord que canviaran les coses, seran una mica diferents, però el cinema té que continuar sempre amb una sala fosca, amb més gent, i tots tenim les mateixes sensacions veient aquella pel·lícula, rient, plorant, i la gent que surti, no ens podem quedar a casa tancats, tenim que sortir, som mediterranis, vull dir, jo entenc que potser a Dinamarca i a Noruega no surtin, però aquí som mediterranis. El preu és molt important, és brutal, el del 21% de l'IVA. A França mateix, pel teatre, les primeres 100 obres, tu pagues un IVA d'un 2%.
Després, quan has fet 100 o 125 obres, ja puja l'IVA, però puja l'IVA un 4 o un 5. O sigui, però et deixen, bueno, tu tira, quan l'obra ja ha triomfat. Al cinema té un tipus d'ajuda. Vull dir, a Holanda. A Holanda, tots els cinemes d'Holanda, la digitalització la va pagar l'Estat. O sigui, és brutal. Vull dir, a Noruega, Dinamarca, a tots aquests països, bueno, la cultura, clar, és una altra cosa. Sort que aquí ara, a Catalunya, bueno, la Conselleria de Cultura està ben portada, però així tot, clar, tenim el problema dels diners, però crec que és una pena que la cultura que hi ha tant a Barcelona, que d'anar al teatre, d'anar a veure dansa, d'anar a veure òpera, concerts de música, anar al cinema, tot això s'hi ha perdut, per no entrar al tema de la música que hi ha. La música que hi ha, pobres, és terrible, no? Deixaràs algun dia de fer restrenos? No, perquè a mi aquest tipus de cinema jo puc escollir una mica, no? No vinc imposat, ei, tienes que poner esto porque si quieres luego esta película hay que poner esta. No, jo no tinc, gràcies a les distribuïdores, jo puc fer i desfer el que jo vull, no? I això és molt d'agrair, és una feina molt lliure, tens molta llibertat per escollir les pel·lícules. La veritat és que cada dia obrir el cinema i és una alegria molt gran. Oferir cinema, quan obres l'ull de gat i projectes, és una alegria molt gran. Vull dir, no sé, estàs oferint un espectacle a la gent, no? Una gent que ve al teu cinema, ja agraïts que vinguin, que venen, estan aquí 2, 4, 6 hores veient pel·lícules. Bueno, això és una satisfacció personal molt gran. A part, estic fent una feina que m'ha agradat sempre. Porto 25 anys treballant en aquest món i realment no sabria fer una altra cosa, no?